Importa poc no saber orientar-se en una ciutat. Perdre's, però, en una ciutat com qui es perd al bosc, requereix aprenentatge. El barri gòtic de Barcelona m'acull com un record, com l'encaminar pausat pel barri del Carme de València que havia perdut. La sensació de repetir tots els dies els mateixos itineraris, implacable conseqüència del fet que València en realitat no ha crescut com a ciutat d'Estellers ençà, em feia abandonar el meu costum de l'errabondeig. Bé, aquestes paraules són algunes de les primeres que vaig escriure en arribar a Barcelona l'any 1995-96 i les vaig anotar en quaderns com aquest, que veritablement no sabia que al cap dels anys esdevindrien tan importants per a mi. Tot això, tots aquells quaderns van acabar en aquest llibre que acaba de sortir, L'home impacient, a Edicions del Bullent, amb el Premi Josep Vicenç Marquès. He de dir que per mi és un autèntic honor guanyar aquest premi d'assaig i guanyar-lo, a més, a la ciutat de València. Per què? Perquè jo vaig marxar de València quan Rita Barberà era alcaldessa plenipotenciària i omnipotent i Zaplana acabava de guanyar les eleccions. Aquest premi, els Premis Ciutats de València van tenir des d'aleshores una vida molt complicada. Vosaltres ho sabeu millor que jo. I, per tant, que la recuperació d'aquest premi i el fet de guanyar-lo amb un assaig sobre la relació íntima que pugui tenir jo entre les ciutats de Barcelona i València, em sembla que és un acte per a mi molt, molt important. També he de remarcar que la coberta té una imatge molt significativa. L'home impacient arriba a l'estació de França, però parteix de l'estació del nord de València. Aquest és el rellotge de l'estació del nord de València. I a partir d'aquí jo crec que el llibre s'explica per ell mateix. Són imatges dialèctiques que assenyalen un espai recorregut per una línia de ferrocarril més lenta del que el voldríem i que jo l'he utilitzat i he convertit en un espai íntim des del punt de vista intel·lectual, literari, poètic, narratiu, assagístic. He de dir també que per mi és un honor publicar un llibre en aquesta editorial i sobretot en aquesta col·lecció. Per què? Perquè jo soc un fusterià. Sense Joan Fuster jo no seria assagista i no seria tampoc escriptor de dietaris. I per mi és un honor publicar aquest llibre en aquesta col·lecció, que és la col·lecció Dèdal, d'Edicions del Bullent, que precisament va començar amb un llibre sobre Joan Fuster, L'estratègia del centaure de Vicent Salvador. Aquest va ser el primer número de la col·lecció Dèdal. Pel moment l'home impacient és el darrer, però jo estic absolutament segur de que continuarà sent una col·lecció de referència al País Valencià i també vull remarcar que jo, malgrat la distància, no he deixat de publicar al País Valencià. De la mateixa manera que vaig necessitar marxar cap a Barcelona, vaig haver de necessitar un retorn intel·lectual a través de les editorials. He publicat a publicacions de la Universitat de València, a Afers, a 3 i 4, ara el Bullent. Crec que això diu moltes coses i molt bones del País Valencià. Publicar assaig per mi ha estat gràcies precisament a les editorials del País Valencià i només puc donar-los absolutament de tot cor les gràcies. Espero que us agradi aquest llibre i que passeu un bon Sant Jordi diferit.